Em pregunto jo, i pot ser molta gent, què se'n fa d'aquelles produccions, un cop ja han passat, que tenen lloc al Gran Teatre del Liceu. Es veu que hi ha un lloc. Clar, les guarda. Clar, hi ha dues possibilitats, o les llencen o les guarden en algun lloc. Doncs han triat la segona, que és guardar-les, i ho fan a prop de Montserrat, al Bruc. Allà hi ha un gran magatzem on hi ha peces de totes aquestes òperes que han passat pel Gran Teatre del Liceu. La Laia Cerarols ho ha anat a visitar i ens ho ensenya. Al municipi del Bruc, a la comarca de l'Anoia, hi trobem una nau de 4.000 metres quadrats, que és el magatzem del Gran Teatre del Liceu. Marc, una nau feta a mida. Sí, aquesta nau es va fer en l'any 97, en el període que s'estava reconstruint el teatre, i es va fer pensant una mica en la logística i les operacions associades amb el món aquest de l'òpera. Nosaltres tenim a dintre la nau 4.000 metres quadrats i en el pati de la nau hi ha uns 3.500 metres més, i llavors organitzem l'emmagatzematge de les produccions i del material del teatre a dintre de la nau una part i l'altra en els contenidors. Llavors, en el pati tenim una capacitat actualment de 52 contenidors marítims de 40 peus, que són la mida més gran que pot haver. Anem passejant per l'interior d'aquests bocs, veiem les diferents produccions i veiem diversos materials. A quin tipus de materials hi ha aquí? Bueno, el dels materials de les produccions ha evolucionat molt amb els anys, val? O sigui, fa 25 anys o 20 anys hi havia molta escultura, tipus Turandot, fet amb polièster i amb Porexpan, i tal. Ara, pues, és el que nosaltres en diem obra civil, l'estructura metàl·lica, pues, això, superfícies reflexants, i llavors també s'utilitza molta fusta. La fusta, el tablero, és un estàndard. Quin és el cicle de vida d'una producció? Quant temps pot estar aquí? A veure, a l'estàndard són 10 anys. Quan es comença una coproducció amb un teatre, normalment es parla de 10 anys. Però, clar, si la producció és un èxit, com per exemple la Carmen o Turandot o algunes que tenim aquí, clar, són productes que porten 20 anys anant pel món. Una part important també és el vestuari. Justament ara estem construint un altell, un espai tancat pel vestuari, que el teníem més o menys, però realment l'emmagatzematge del vestuari és un tema complex. Ara actualment el tenim amb caixes que en diem flyquesos, que són armaris tancats. Sí que passejant per aquest espai veiem elements que ens transporten cap a aquestes produccions. Aquí tenim ara mateix, per exemple, Turandot. Parlem de quins elements són els que hi tenim. Bueno, pues mira, aquí hi ha el Buda, que és, bueno, una figura molt important en la producció. Clar, està tot desmuntat, es veu així com molt apilat. I després aquí tenim peces del mur figures, que també és un element molt present. Això és una producció que té un volum de 13 tràilers, que serien com 16 o 17 contenidors. O sigui, és una gran producció del teatre, va ser la que va inaugurar el teatre després de l'incendi. Sempre tenen el seu lloc, aquestes produccions antigues o tradicionals. No? Com és treballar en un indret com aquest, Marc? Treballar amb art, cultura i tot això, pues, és un plus. Tots els projectes són molt diferents, encara que no ho sembli. Pues, a la part, almenys, de l'oficina tècnica, és un repte cada proposta, perquè no és, o sigui, hi ha coses molt complexes tècnicament o tal, o de materials, o el que nosaltres en diem desafiaments, no? L'escenògraf que et ve amb una cosa que no saps com s'aguanta, doncs, bueno, tot això, doncs, realment és bastant apassionant, de veritat.